Benvinguts i benvingudes. Des de Floc Drone Art us volem agrair la vostra presència, però sobretot us volem convidar a gaudir d'aquest espectacle únic. Aquesta nit viureu una experiència que era inimaginable fa uns anys i que és el resultat del progrés tecnològic i artístic. Avui, mirant al cel, descobrireu una nova dimensió. Cadascuna de les llums que s'enlairaran són naus no tripulades conegudes com a drons. Cada dron està programat dins del conjunt per oferir-vos una experiència innovadora i sorprenent. I tot acompanyat d'una banda sonora feta a mida. Una unió perfecta entre art i tecnologia que és també respectuosa amb el medi ambient i que estem segurs que us sorprendrà. Moltes gràcies a l'organització per deixar-nos somiar en aquest tros de cel. Si voleu seguir-nos en aquest viatge, busqueu-nos a la xarxa sota el nom Floc Drone Art. Etiqueteu les vostres publicacions, fotografies i vídeos. Des de Floc Drone Art, desitgem que la màgia s'apoderi de vosaltres. Thank you.
Thank you.